Soc Mercedes i estic enamorat del poble d'Orba, perquè no n'hi ha cap per ací que siga tan hermós i tan ben cuidat. El meu home es va retirar a 53 anys perquè ell també era orbero, que havia nascut a Orba, però se'n va anar molt jovenet als Estats Units i després, quan va tornar, ens vam enamorar i ens vam casar a Orba. I després els meus xiquets sempre volien Orba, a Orba tots els estius. I vam estar allà fins que ells van acabar la carrera i es van casar a Orba, els tres. I després, ha sigut a Orba 32 anys que visc ací, ha anat alguna volta per l'estiu, això, o per les vacacions, a veure els fills, i ells han vingut sempre ací. I he tingut molta sort perquè les dues filles van casar a Orba i elles m'ajuden molt. Este poble sempre ha sigut molt unit, totes les persones, ens coneguem tots, però ara hi ha molta gent de fora que han vingut a veure el poble i ja no se n'han tornat. S'han quedat ací, perquè és un poble molt acogedor i avui en dia està molt ben cuidat. Orba és un poble en viure i és molt carinyós i està molt ben arreglat i està molt bé tot. Jo no canviaria per ningú.